totes, anem a començar aquest acte de presentació de la Ruta d'Estellers amb un xicotet de vídeo, amb un fragment del que és la Ruta de la Diversitat de Burxassot. Pot ser la clau està en els versos del nostre estimat poeta Cervantes Estellers. Només un mot que te ho diria tot. Només amb això bastaria. La Ruta d'Estellers, com ja sabeu, és l'itinerari literari que recorre Burxassot a través de 25 punts interactius on s'expliquen els principals llocs d'interès, com la plaça Jaume I, l'estàtua del propi Estellers, el mercat o l'alqueria del Pi. A més, en aquests punts estellers es poden escoltar cançons, poemes o explicacions sobre la vida de l'escriptor mitjançant els nous telèfons mòbils, els smartphones, ja que tenen al seu costat un codi QR. Així mateix, la ruta compta amb una sèrie de quadres de ceràmica en què es poden llegir diferents poemes de l'autor burxassoter. A través d'esta ruta acabem també les celebracions de l'any Estellers, que com sabeu va ser l'any passat. l'Acadèmia Valenciana de la Llengua va triar a Vicent Andrés Estellers com a l'escriptor de l'any, en tant que poeta importantíssim, però a més poeta nostre i poeta de Burxassot, l'Ajuntament i l'Institut Municipal de Cultura i Joventut es vam implicar en la celebració d'aquest any Estellers. Vam tindre obres de teatre, vam tindre exposicions, vam tindre recitacions, i una de les coses que vam incorporar a l'any Estellers va ser precisament la ruta Estellers. Què és la ruta Estellers? És bàsicament una ruta literària com n'hi ha moltes en altres llocs, en altres ciutats d'Europa. No és una cosa excessivament original, sinó que s'incorpora a aquest circuit de l'Europa literària que Burxassot vol reivindicar també gràcies a la figura de Vicent Andrés Estellers. És un poeta obsessivament local, que sempre està parlant de Burxassot en la seva obra, que va participar molt en la vida social de Burxassot, que va dedicar molts poemes i molta activitat als clavaris de Sant Roc, a la Mare de la Cabeza, a figures importants del poble, a espais importants del poble, i per tant era possible fer una ruta que utilitzara els versos d'Estellers que parlen de llocs molt concrets de Burxassot. I això és bàsicament el que pretén la ruta Estellers. Nosaltres volem fer constar l'agraïment importantíssim d'aquest poble a la Diputació per l'ajuda que ha prestat a la ruta Estellers, però és que a més la Diputació ha sigut la que ha sufragat íntegrament la compra del llegat Estellers, que això és un altre projecte que ja està en marxa i que convertirà aquest poble també en un punt, en un centre d'estudis estellesians que a partir d'ahir anirà desenvolupant-se i obrint portes a la cultura i al futur. Un treball de disseny informàtic i un suport d'àudio que ara després ens explicaran com funciona. Estem començant a adreçar-nos a altres pobles on Estellers es dedica a un poema per a que també tinguin una ruta literària, potser no en la importància que la tinga Burxassot per la quantitat de versos que ens dedica, i fruit d'això un primer municipi ha sigut l'Ajuntament de Paterna, que no fa ni un mes ha decidit adherir-se a allò que hem anomenat la ruta literària de Vicent Andrés Estellers. Estem en contacte, Godella ja ens ha manifestat que també vol afegir-se, pugui rellançar no només el comerç, sinó, com dia fa temps el nostre alcalde, que Estellers altres buscaren excuses per ficar els seus pobles en el mapa, nosaltres ja el teníem així, que era el propi Estellers. La Diputació no va ficar cap problema, fruit d'això no només va ser el conveni i col·laboració per a la compra del llegat, sinó la pròpia ruta, i la ruta avui s'inaugura oficialment al teixit associatiu del poble, és vostra, com ha manifestat l'alcalde, la tenim que fer servir, i dins del que és l'àmbit de la pedagogia i de l'educació anem a volcar-nos des de la institució, i jo personalment com a diputat penso involucrar de nou a la Diputació de València a que ens ajude en aquest any i mig a rellançar la ruta. Per tant, moltíssimes gràcies a la Diputació de València. La Diputació també dona gràcies al municipi de Burxassot per oferir aquesta possibilitat d'ajudar-nos, i el que manifesta l'alcalde. La ruta està ahí, la ruta està viva i gaudim d'ella. Moltes gràcies. Cada punt, el funcionament és molt senzill, simplement es tracta de clicar el punt que voleu visualitzar, en el qual trobeu un text introductori i després el poema o la peça narrativa en qüestió. I això obliga al distanciament i a l'elaboració, però arrelat alhora en la seva circumstància personalíssima i col·lectiva en
d'aquesta tensió dialèctica naixerà coratjosament l'obra colossal de Vicent Andrés Estellés. En la porta de l'Associació Cultural Cabassot, agent dinamitzador de la cultura al poble de Burjassot, escoltem el poema titulat El Burjassotí. En aquest cas, per a que veieu que en lloc de la recitació doncs trobem la interpretació musical. El poeta Francesc Parcellisas diu d'Estellés que la seva poesia parteix d'uns elements ben determinats. Ara. Última prova. Detecta la imatge, se va a la pàgina web. El poeta Francesc Parcellisas diu d'Estellés que la seva poesia parteix d'uns elements ben determinats. Hi ha algunos que en lloc del poema se sent la cançó, depenent de...